pirata submarí. Una terrible bèstia marina ataca els vaixells que naveguen arreu del món. Pierre Aronnax, autor d'un llibre sobre els misteris de la profunditat de l'oceà i el seu amic Consell, són invitats a l'experiència d'Abraham Lincoln, que té com a objectiu resoldre el misteri. Allà coneixen l'arponer canadenc Ned Land. Finalment, es tropecen amb allò que buscaven i durant el combat contra la bèstia, Aronnax, Consell i Ben eixen disparats per la borda i cauen al mar. En l'esforç per sobreviure es troben damunt del monstre que buscaven. Que resulta ser un vaixell capaç de navegar per davall de l'aigua. Un submarí! El capità Nemo s'acull al Nautilus i els hi mira romandre. però els avisa que mai permetrà que abandonen la nau i que revelen al món la seva existència. Ned Land intentarà escapar-se'n. El capità aprofita de trobar amb Aronnax. El llibre del qual ha llegit per a començar una nova travessia pels mars. I mostrar-li com són en realitat. Se submergeixen en un viatge al·lucinant que s'acosta als misteris que s'amaguen dels ulls humans. Taurons, pans gegants i l'incident del pescador de perles. La trampa mortal sota el gel de l'Antàrtic. L'episodi entre pols, entre altres, finalment, El sobrevindrà el desenllaç. A les fredes aigües que potser posarà punt i final a la història del Nautilus i del seu capità. Però qui és el capità Nemo? Qui s'ha fet amagar?